Volem una ciutat per viure i volem una ciutat que cuidi els seus veïns i les seves veïnes, perquè una ciutat sense veïns senzillament és un decorat, però no és una ciutat. Hem multiplicat per 4 la inversió en habitatge. Tenim ara mateix 66 promocions d'habitatge en marxa. Això vol dir que a final de mandat tindrem al voltant de 4.400 pisos públics o acabats o en procés de construcció, però no n'hi ha prou. Hem de fer més. I, per tant, estem interpel·lant l'Estat perquè hi hagi un canvi de la llei d'arrendaments urbans i, mentre l'Estat no està per la labor i no ho fa, nosaltres explorem al màxim totes les competències que tenim. Per això, en matèria urbanística, estem impulsant un canvi d'ordenança pionera, que és també controlar les rehabilitacions de finques senceres a la nostra ciutat. Hi ha molts fons voltors, fons especulatius, que sota la idea de rehabilitar i arreglar un edifici i acaben fent fora a molts veïns i veïnes llogateres. Nosaltres ara amb aquesta ordenança els hi posarem condicions i els hi direm que si volen rehabilitar aquestes finques senceres haurem de garantir els drets dels llogaters i llogateres a la nostra ciutat. Perquè, insistim, els veïns i les veïnes són la nostra prioritat i sense veïns i veïnes Barcelona no té futur.